Les vellers del foc d'Alacant realitzen la seva primera visita a la Mare dels Remeis com a màximes representants de la festa Alicantina 2016. Un acte molt emotiu que ha servit d'agraïment i de petició a la patrona per un any inolvidable segur per a elles. Va ser dies després de ser triades i a sols un mes de les festes grans. El dimecres passat, la concatedral de Sant Nicolàs d'Alacant rebia a la xiqueta Adriana Nicolàs i a la senyoreta Ana Belén Castelló i les seues dames. A més, en aquest acte, com és costum, l'arquivispe auxiliar de la ciutat va realitzar la bendició dels adereços de les vellers i les seues dames realitzats per l'assignatura valenciana Castillo Cinceladores i que per quart any consecutiu s'aferren com a enumendaristes oficials de les fogueres d'Alacant.